Benvinguts i bona tarda a tothom. Ens trobem en aquest magnífic teatre per celebrar tots junts el 10è aniversari de la Coral de Calleteres. Durant aquests 10 anys hem cantat als pobles veïns com Sant Julià de Vilatorta, Tona, Vic i Girona. I també a llogarets preciosos com Mondoll, Sant Feliuet, de Sabassona i d'altres. I hem cantat Nadales i per la Festa Major. Tenim molts projectes que amb la vostra ajuda, i si Déu plou, tirarem endavant. Donar les gràcies al nostre primer director, el senyor Manel Marçó, excel·lent músic. Actualment ens dirigeix la jove Gemma, que ella és tota dolcesa i pacient amb la coral. Experta mestra en ensenyament musical. Així mateix, donem les gràcies a l'excel·lentíssim Ajuntament de Calleteres per totes les facilitats que ens han donat i també els tècnics de llum i so. Agrair també la magnífica coral que avui cantarem nosaltres. Tot seguit, posem-nos a cantar les cançons que amb molta il·lusió hem preparat. Un cop més, moltes gràcies a tothom i que comenci l'espectacle. Gràcies, Fabricià. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser avui aquí acompanyant-nos en un dia tan especial per tots nosaltres. Com ha dit el Fabricià, perquè la Coral de Calleteres celebra el seu 10è aniversari de creació. Per mi, com a directora, tot just des del primer any, però he de dir que està sent una experiència molt enriquidora a tots els nivells, com a professional i també com a persona. Per això, cantaires, us voldria donar les gràcies pel vostre esforç i la vostra paciència, assaig rere assaig. Gràcies per la vostra valentia, per la vostra alegria. Gràcies per les vostres propostes musicals, per la vostra creativitat i per la vostra imaginació. També gràcies pel vostre suport en tots i cada un dels projectes que hem anat duent a terme al llarg d'aquest curs i pel vostre esforç a compaginar les vostres obligacions familiars o de treball amb les activitats de la coral. Amb les vostres mostres d'afecte i estimació m'heu demostrat que aquest grup és molt més que una colla de cantaires. Per mi, tots i cada un de vosaltres sou persones extraordinàries. També vull donar les gràcies en nom de tots als amics de la Coral Gest de Torelló que heu volgut participar amb nosaltres d'aquesta celebració. Estem molt contents i il·lusionats de rebre-us avui aquí i de que hagueu volgut compartir amb nosaltres un dia tan especial. Esperem que gaudiu molt i que us endugueu un record molt bonic. Moltes gràcies a en Lluís Toran, el seu director, gran músic i sobretot gran amic amb qui sempre podem comptar i amb qui ja hem tingut la sort de fer altres col·laboracions i trobades. I finalment vull donar les gràcies a en Sergi, el nostre tècnic de so, que ha vingut molt d'hora aquesta tarda per sonoritzar-nos i preparar l'equipament tècnic amb molta professionalitat. Gràcies a tots de tot cor. La nostra intervenció de la Coral de Calleteres constarà de dues parts. En primer lloc, dos cànons hongaresos, cada dia surt el sol i tres i tres, Cançó de Brest per una princesa negra, d'Antonio Rodríguez. I en segon lloc, us oferirem un petit bloc de quatre cançons tradicionals catalanes. La Cançó del Lladre, Els Tres Tambors, Margarideta i El Maridet. Totes elles presentades pels mateixos cantaires d'una manera molt particular. Ja ho veureu. Espero que us agradi. Tots volem un món.
9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, ai més qui ho diria, 12 i 13, 25, ai més qui ho diria. 3 i 3 i 3.